L'antic abocador de Guadassuar, ubicat darrere de l'antiga planta de residus, a l'esquena de l'actual, s'ha convertit gràcies a una actuació de la Diputació de València en un gran parc urbà. Clausurat en 1998, el pressupost d'adequació ambiental ha tingut un cost al voltant dels 600.000 euros i conformarà el millor complex integral d'Europa. A la planta actual, amb el seu aclamat circuit de visites i la seva gran zona de compostatge de residus i recuperació, s'hi uniran l'ecoparc educatiu, el gran parc de l'antic abocador i el nou abocador aprovat, que configurarà unes instal·lacions úniques per fer realitat l'economia circular.